Hola, hola, benvinguts al Tarotista Sofista. Com esteu? Avui vinc preparant un poema, perquè fa temps que no ho fem, i m'agradaria contar-vos a vosaltres quin, quina expectativa tinc de tot el tema de les guerres i este tema que també m'inquieta molt, saps? Perquè està passant molts conflictes al món i sempre em sembla que faig poc i l'única cosa que puc fer a vegades és en la meva paraula contribuir un mínim a que hi hagi més pau, si pot ser. I més enllà d'això, sé que els diners meus no arribarien al destí que necessiten, a canviar les coses. Sé que s'ha de canviar des de dins els problemes i el que vull avui és contribuir en la meva lectura per a veure si podem fer alguna cosa per arribar a la pau mundial. Un d'aquests poemes es titula, que és de la meva autoria, Clamor de los contemporáneos. Y digo así. Indiferencia, dame el nombre exacto de los muertos, que mis actos sean la muerte misma, creada por mi alma antiguamente. Que por mí se vayan todos los que no los conocen a los muertos, que por mí se vayan todos los que ya los olvidan a los vivos, que por mí se vayan todos los mismos que los ignoran a los seres. Indiferencia, dame el nombre exacto, y tuyo, y suyo, y mío, de nuestro tiempo. Evidentment està dit en ganes perquè vol contraposar la indiferència que tenim tots a l'hora de veure la situació que estan patint els de Palestina, per exemple, però també els d'Ucraïna i els de més enllà, qualsevol. Gent que pateix per injustícies socials que no els hi pertoquen. Això ho vull denunciar aquí ara en aquest moment. I per a tal fi també vull compartir amb vosaltres les cartes aquestes que són justament del tema de Déu i tot això, els nombres sagrados de Dios, veus? Shem Hafem Urash, diu aquí. Que vull veure què podem fer per anar això, que mos aconsellen els guies, vale? Tinc el llibret, la xuleta, molt xula, per a saber què hem de fer. Este ja estava, no és que tenia antes així. Hi ha alguns que s'han donat la volta, veig. Vale, los que s'han donat la volta los agafaré, vale? És este, este, este i este. Algun més? Vale, la primera lectura seran aquestes quatre cartes per entendre què hem de fer, vale? La idea és què podem fer davant de tanta desgràcia social que no ens mereixem. Doncs mireu, una de les cartes que us surt primer és dir les paraules correctes. Vol dir que a vegades per trobar la pau necessitem posar ordre a través del llenguatge. Val? És com dir, si tu no tens el control en la situació, per almenys en el llenguatge sí que pots ficar ordre i donar pau. Vale? Les paraules ajuden molt. Bones paraules poden aportar pau també a qualsevol situació, personal i social. I aquí t'està dient, i això deixe veurà perquè ho puc entendre, el Salmo 115, l'11, los que teméis a Hashem, confiad en Hashem, él es vuestra ayuda y vuestro escudo. Jo vull imaginar-me que les religions abrahàmiques totes tenen en comú que volen la pau. I no sempre pareix així de segons com, perquè al llarg de la història han vingut a ser molt bèl·liques, les tres, no, sense excepció. Però clar, jo intento que més enllà de la religió, que es defensi que això, no? Perquè trobo que és la base de la humanitat. Sense pau no hi hauria humanitat. Aquí te diu Ángel Yiyazel, Dios que regocija. Proporciona control sobre el lenguaje. ¿Vale? És aquesta idea de trobar la veritat a través del llenguatge. De quin llenguatge? De l'amor. No? Les paraules són les que a partir de l'amor traiem l'altre, lo fem part de nostra. ¿Vale? I nosaltres fem part d'ells. Llavors és quan ens podem unir. Aquí diu encontrando. ¿Encontrando el qué? Pues una veritat, no? Percebre la veritat clarament. La veritat és esta. La veritat és que les paraules ens han d'unir, no ens han de separar. I a partir d'aquí podem trobar la unió en els actes també, de fer. Diu, el Salme 119, 145 diu,
Te he invocado con todo mi corazón. Respóndeme, Hashem, tus estatutos guardaré. Y el ángel rea a él diu, visión de Dios, Dios que ve todo. Nos il·lumina el camino cuando estamos perdidos. Això és per a molta gent que no troba el camí, doncs Déu els està ajudant. També segurament el Déu d'Israel està ajudant als palestins. Això no és diferent. Que siguin d'una religió o una altra no vol dir que Déu no se cuide per tothom. Això és indiscutible ja. A aquestes altures no podem separar Déu que és per a uns i no per a uns altres. Déu és per a tothom. És Déu de tots. Llavors aquí diu autoestima, mos parla. Autoestima, sabeu bé? Diu, connecta amb la nostra sabidoria interior. I és aquesta sabidoria interior la que et guia per a trobar la veritat en l'altre. Salmo 120 de 2. Hashem, salva mi alma de los labios mentirosos, de la lengua de falsedad. Ángel Jajel, Dios en tres personas. Protege de las palabras engañosas de los demás. Perquè deuen haver moltes mentires i tu t'has de centrar en estimar-te tu mateix. I és veritat que aquest món està fet de mentires. Tot el que és conflicte és una mentira que està contada per a interès d'alguns altres. I hem de poder transcendir això. Transcendir la mort, diu aquí. Continuïtat, ¿vale? El Salmo 16 del 5. Hashem es la porción de mi herencia y de mi copa. Tú sustentas mi suerte. Ángel Nitael, rei de los cielos. Canalitza la misericòrdia divina. Clar, no ens queda res més que a vegades quan ja ens estimem que centrar-nos en la misericòrdia l'uns dels altres. L'empatia, la compassió, aquestes coses són les que ens aporten transcendir esta mort en vida, no? Que molta gent és literal perquè s'acaba morint de les guerres, però altres també estem mig morts aquí en aquest món perquè no sabem què hem de fer i no podem transcendir els defectes, les culpes, els pecats, qualsevol tema d'estos que pareix que sigui que antic, no cal viure així, podem viure lliurement. Però sí, podem viure lliurement sempre quan fem front a tot això que existeix, sí? Perquè no és només jo me'n desempallego, me'n desentenc i ja no ho tinc, no? Moltes vegades és que ho tens latent, ho tens en el fons del cor i això és l'important, és que es pugui treure, ¿vale? Ara vaig a fer un comentari en general de com està la situació. Vull saber la situació de les guerres al món, si aniran minvant i per tant millorarà la situació de la societat o per contra ens quedarem doncs així, molt decebuts, no? De lo que està passant. Ja no ens vindria de nou si passés això. Però jo crec que la idea és que coneixem a millor d'alguna manera que ens puguen ajudar les cartes, no? Aquí diu rest, descans. Sí que és veritat que molta gent està patint molt i no troba el descans. Però clar, Déu és qui dona descans interiorment. I la curta o la llarga l'hem de tenir tots. Però jo penso que aquest descans no ha de venir tan pronte. Mentre si hi ha motius per a treballar, s'ha d'anar seguint. A veure, va. Mira, esta és la carta de la caritat, diguéssim. Ho diu aquí, caritat i donar. Parla dels dons, la generositat, la caritat, la donació, els diners. O sigui, això en certa manera pot pareixer bo, però està enganyós. Està en una espècie de lluna. Com que tots els diners que donem en aquesta causa, que potser penses que és una cosa bona causa, no sempre arriben la major part al destinatari, saps? Se queden en intermediaris. És una tristesa molt gran per als polítics també i els que es dediquen a aquestes coses de guerres, de conflictes, inclús temes mediambientals també ha passat molt sovint, sí, és que és una que és molt difícil. I els que més surten perjudicats són els xiquets, perquè realment ells no entenen per què està passant això i abans no ho poden processar, no ho poden arreglar i ho veuen com amb molta frustració, ho viuen molt malament, saps? Està generant malestar interior a tothom per anar això, perquè els grans, mira, vulguis o no, ja han viscut la seva vida i està bé, però els xiquets se mereixen una infància feliç. I en aquesta excusa moltes vegades hi ha ONGs i històries que volen ajudar en aquest aspecte i potser sí que ajuden una gran part, però per una altra part tampoc estan fent prou per a solucionar el tema. O sigui, la solució ha de vindre d'una altra àrea, no només econòmica, entens? I aquí diu choice, que és la idea de fer una elecció per anells real, no? En la intuïció ferma
per a ajudar-los en l'equilibri, en que aquests diners vagin en equilibri, que es puguen generar ells mateixos aquests diners, que ja no perguen, que no sigui una dependència, entens? És com que no dependre dels altres, han de dependre d'ells mateixos com han sigut sempre, uns països estables i autosuficients, i això és el que volen, i això és el que hauríem de voler tothom. Vull dir, quan invertim en un país o fem una ajuda, hem de voler que siguin autònoms i que se sustenten ells mateixos, no que nosaltres estem sempre donant. Ja no per nosaltres, sinó per ells, perquè ells també és el que volen, que siguin autosuficients. I la idea d'este d'equilibri ha de vindre d'una elecció ferma cara a ells d'ajudar-los a construir la seva vida allí. I per a poder construir la seva vida allí, primer ha d'haver la pau. És que la pau no és un destí, la pau és el camí. És l'únic camí que pot haver per al desenvolupament econòmic. I s'ha de jugar en astúcia, en una mica de sentit comú, bones paraules, accions fermes, decidides, lideratge, tot això sí que fa falta. Però ja no a nivell econòmic, sinó de dir, bueno, és que a nivell humanitari deixem molt que desitjar. I si la gent només se preocupa per l'economia, per dir, si destruirem tot allò i farem resorts, doncs això tampoc se pot permetre, no? Perquè penso que és una frivolitat molt gran de que no estàs nutrint les necessitats emocionals de la gent, de la població humana. Llavors, aquí t'està dient que s'han de prendre decisions que impliquen lo econòmic, i lo racional, i sobretot l'emocional i lo vital, no? Les vides de les persones no estan en joc, han de ser lliures totes, perquè si no ens esclavitzem nosaltres com a persones. I aquí t'està parlant de foresight, o sigui, de previsió, ser previsors, ¿vale? De decisió a cara al futur que vagi bé. I això ho podem fer tots, no està dient que estigui mal, és una decisió que és prendre la decisió per a què? Per a la pau, per a la comunicació, per a la concòrdia, per a l'harmonia, sí? És superimportant que no ens deixéssim portar per la desesperació. Hem de poder fer alguna cosa per a aquests xiquets i per a tota la població, independentment de l'edat. Aquí parla del sol, a la llarga sí que sortirà el sol per a ells, però si tardem molt, al final costarà més recuperar-se i tot el perdut no es podrà recuperar. Sempre serà una mica a remolc de la situació, no? Que hem deixat perdre en indiferència, com he comentat abans en el poema. Aquí parla de treball en equip, que la societat ha de treballar en equip per a que pugui haver una infància feliç, un sol daurat per a tothom, que hi hagi pau, salut, harmonia, educació, vale? Totes aquestes coses, aquests drets que hem de tenir tots, doncs hem de defensar-ho, però no només en paraules, clar, jo ho estic fent en paraules. Més enllà d'això, jo soc professor i intento ensenyar i donar uns valors a la gent, en paraules i en exemple, no? Però més enllà d'això, a part d'aquí, doncs pot arribar a un altre lloc, si per exemple, no sé, entre tots doncs fem molt, no? Jo penso que no és pensar que un pot fer tot, perquè no és així, sinó que en constància i comunicació fluida a tot arreu, doncs pot arribar al final en aquesta inversió que hem fet de temps, pot arribar a donar fruits, ¿vale? Aquesta és la idea. I senzillament al final doncs, trobar una mica de més alegria, no? Més vibracions bones, que hi ha gent que ho fa, i la gent que està allí és la que més pot fer, però jolins, que no és algo que hem de deixar perdre, ¿vale? Perquè a vegades pensem, bueno, ja la vida és prou complicada per a nosaltres, doncs ens centrem en els nostres problemes, però és que no són els nostres problemes això, que no és nostre que els hi facin això, que els immigrants patisquen, que no saben on anar, tot això és un problema social, és nostre. Vulguis o no, hem de poder fer-li front, només dic això. No vull ser polèmic ni res, perquè no vull donar culpes, no es tracta d'això, però sí que és veritat que hi ha gent més responsable que altres, i han de fer el pas, per exemple dels altres també, i perquè poden, senzillament si poden estan obligats a fer-ho. Res més, només volia dir això, i l'únic que voldria acabar en un tipus de consell, ja que estem en algo diferent, més tipus els daus, que m'agraden. Vull saber en els daus què em poden dir del tema, si em poden dir alguna interessant que no s'ha passat per alt sobre la pau i la guerra, no? Al món. Mira, diu, hem d'investigar, ens falta investigar més els secrets ocults de la societat i coses, perquè no sempre passen les coses per lo que ens diuen. Perquè diuen, no, és perquè això, jo què sé, és un tema d'economia i punto, no? Perquè volen tindre el resort allí i ja està, i volen aprofitar que... Si això és el que ens han contat, que sempre són molt materialistes la gent, però vulguis o no, no és una mica desconfiat
no podríem desconfiar bastant d'aquells que ho tenen tot i encara així volen més de material. No és tant el material el que volen algo més que està ocult i que està amagat, que és un coneixement i una salut i una harmonia que no tenen i que la volen treure dels altres i sempre volen treure l'energia dels altres, dels xiquets, del bé que fan altres, s'aprofiten. És molt trist, però això és així, saps? Se busquen això, són enganys, són com màscares, ¿vale? Esta idea és una màscara, la de només buscar l'economia. Realment el que volen és la font, contacte amb la font directa. I hi ha gent que té més contacte pel que sigui, per lo que han patit, per lo que sigui, pues, promouen que encara patisquen més, que estiguen més en contacte, que hi ha una evolució des del dolor. Això és molt trist, però això és que realment és el que veuen que la font, pues, el contacte amb la font porta la clau que volen obrir, no? I és una mica aquesta idea de la font, se me refereixo a Déu, no? Déu és com una font que brolla, aigua, foc, tot una mica. I la idea és, no? A nivell material és així. És com que en un principi és l'origen de tot. Per tant, la idea és que nosaltres volem llum, ¿vale? Volem posar llum en això. Que no sigui unes màscares que ens facin creure que el que volen és riquesa i punto i són així materialistes, sinó que volen el que volem tots, però en els mitjans està el mal. Estan fent uns mitjans, unes maneres de fer, unes mesures que no són adequades. Aquestes mesures s'apoyen en algo que és temporal, que té data de caducitat, ¿vale? Té data de caducitat. La llum és veure que en aquestes mesures, aquests mitjans, vull dir, els mitjans no són correctes, perquè estan aplicant-se, estan destruint ponts, no? En vez de construir ponts en la gent, els estan destruint. I això té data de caducitat, ¿vale? El que han de fer és aquesta gent aprendre molt. Tenen molt per aprendre. Però l'aprenentatge que han de tenir no és en el dolor dels altres. Moltes vegades ha de ser en el seu transcendir, el seu dolor i el dolor que fan els altres. O sigui, evitar que facin més mal. I això ho hem d'aconseguir entre tots, aprenem entre tots. I per acabar sí que voldria fer unes cartes d'estes de... Ja que avui fa temps que no ho faig, això. Aquestes cartes són molt guais perquè són de Tortosa, que és d'on visc. I em sembla que aquesta ja no és. S'han quedat cartes però són de les que no tenen a veure. Vale. No, calla, que en queden. Espera. Bueno, com esteu? Conteu-me als comentaris alguna coseta si m'hi veieu, per favor, que me farà molta il·lusió, que encara no tinc cap comentari. I mira que ja fa temps que ho porto fent, això, ja, una miqueta. Això. Espera. No, ja està. Ara sí. Vale. Apartem això. A veure, aquestes cartes són molt especials, ja us comentaré. Mira, n'ha sortit una, a veure què dius. El 8 de dolçaina, que per a mi seria el de copes, perquè és com si d'alguna manera la música estigués relacionada en l'aigua, no? Aquesta idea d'ones, de... Bueno, penso que té a veure en les copes, no sé, per la que sigui més emocional, saps? 8 de copes vol dir abandono. És la idea d'aquell que s'exilia per un futur millor. I és el que està passant a aquesta gent. Són immigrants, han d'escapar. L'únic que poden fer és escapar de la seva terra i després deixar-la deserta i que allí no vulgui anar ningú. I especialment els de mateixos que ataquen Israel i tot això, que tampoc vulguin anar. Que ningú hi vulgui anar. Que per dret ningú tinga dret a estar en aquella terra. No perquè sigui una terra maleïda, sinó perquè és una terra perillosa per culpa d'aquells que l'ataquen i la volen. Però si ningú la vol, doncs al final acabarà sent una terra molt, molt fèrtil i a la llarga potser se faran mesures per a protegir-la i que puguem estar en harmonia. És una idea que m'ha vingut al cap. Després, l'as de Coafera per a mi és una tortuga, però pot entendre's com un drac, per tant és com si fos de foc. Seria l'as de foc, que és els trèvols, que vol dir el nou inici, nous projectes, nou treball, un començament, el començament que se'n va, directe cap a l'abandono de la terra i va buscar una nova terra. I aquí és la reina de Coaferes, perquè és verda, crec també.
la reina de foc, que també és aquesta idea de compassiva i passional, no? Que van a per totes, a per arreglar els desperfectes i ajudar-se mútuament. 3 de dolçaina, això vol dir 3 de copes. Significa l'amistat. En l'amistat és el que ens ajudarà en això. És molt important aquesta idea. Tu abandones un problema social per assentar-te en l'amistat, el contacte amb les altres, el social, ¿vale? Però el social més en petit. Ja no pas de dir vaig a salvar un país o el meu entorn, sinó buscaré amistats, buscaré relacions sòlides per així tenir més facilitat de viure, de conviure. Molt important això. I finalment aquí et surt l'11, és el cavaller de Valdana, que per mi serien les piques, l'aire, més que res perquè sempre està fetes en sang i les piques solen ser com atacar, no? Jo penso alguna així. Això vol dir una mica les connexions, el fer connexions, perquè és d'aire, connexions en altres per a poder tenir recursos, saps? No només econòmics, sinó recursos humans, recursos de salut, recursos de felicitat, no? Vull dir, tu estàs en altres per a estar millor. I si tu no pots estar en la gent que estimes, tens tristesa. I això és el que passa a molta gent, que estan perdent la gent que estimen. Que no la perden del tot, perquè si al cap i a la fi ho han perdut injustament, això se'ls recupera, saps? Perquè a la llarga, a l'altra vida, doncs entenc que tornen a estar junts. Si no en esta vida, a una següent de diferent manera, no? Però bueno, ja més que res és això. Vaig a ficar uns números més a veure què surt. Avui estic generós de fer coses. Vaig a buscar números per a saber si algun vos ressona d'alguna manera. Per exemple, este. No el veig, Quin més? Este. I ara este. Pot ser de loteria o pot ser del que siga, no sé, alguns números que vos ressoniguen, podria ser. Vale. Fica bé ara. Com més pressa tinc, més me costa moure les coses. Va, comenteu algo, perfa. Fiqueu-me un like, si voleu, però el més important és que digueu algo, si us agrada o no. Mira, 100. Completitud, la plenitud del tot. 35, una carta, i 21, uau. El 21 és la carta del món, té molt a veure amb el 100, completició. I el 35 per a mi sempre representa el que jo entenc com la clau, com una mica entrar al regne. O sigui, tu tens la plenitud per una banda, la plenitud per l'altra, o sigui, un món i l'altre món, no? I al mig hi ha la clau per obrir els dos mons. Tens els dos mons al teu abast i els dos són perfectes. Només et falta adquirir aquest coneixement que parlàvem abans per agafar la clau dels dos mons. En el moment en què tens la clau ja tens accés als dos. Vol dir passat i futur, ¿vale? Però és que és el present el que te'l dona la clau, aquí és molt clar. ¿Vale? És que no sé si es veu. 100, 35 i 21. Per a mi vol dir, el 35 és el present aquí, representa el 8, la justícia també, 3 i 5, 8. I el 100 vol dir 10, que és el canvi, però en el passat, que vol dir que pots obrir la porta del passat i canviar-ho en el present. El present és el que pot decidir tu on anar. Per tant, només ens queda això. Quan hem perdut tot i quan estem en jaque, diguéssim, en escac, perquè molta gent ens oprimeix, ens queda el present per a mirar el passat o el present per a mirar el futur. I en tots casos tenim l'èxit. Moltes gràcies a tots. Vaig a fer un xuf-xuf per acabar, per a donar gràcies, i per favor que Déu ens doni pau, que és molt necessari avui en dia a tothom, perquè em sembla que molta gent ha perdut el nord ja des de molt de temps, però no podem deixar que passen tantes coses, i si algú té una idea, per favor que la comenti, perquè sempre estaré molt al tanto de saber què podem fer, més que res a nivell educatiu, també me la puc implementar als meus alumnes i més coses, saps? Sempre intentem animar les coses i que sigui tot millor, ¿vale? Perquè trobo que és la manera de fer un món digne de la humanitat sencera, sense distincions de cap tipus. Moltes gràcies i hasta una altra. Adeu, que vagi bé.